Línia de producció automàtica de begudes en farciment automàtic, farciment de nitrogen, costura. És una línia de màquines petita per a productes de begudes i una línia ideal per iniciar el negoci de begudes. Ajudem a molts clients a muntar línies de producció per a màquines d'envasar llaunes. Inclou la màquina d'omplir llaunes, la màquina de cosir la llauna, la màquina de tapar la llauna i la màquina d'etiquetatge, etc. Tenim aproximadament 10 anys d'experiència en aquest camp. Esperem utilitzar les nostres especialitats per satisfer les vostres necessitats.